L'Associació Cultural i Humanitària Terrassenca Somriure Humil acaba de celebrar el 6è Festival de Música Solidària FESSO a la plaça del Vapor Ventalló. Han passat per l'espai entre 500 i un miler de persones. És una de les jornades més importants de l'any perquè serveix de reconeixement als socis i col·laboradors que donen suport a l'entitat per donar-se a conèixer i sensibilitzar la població. L'objectiu nostre principal es basa molt en fer projectes i sensibilització. Per nosaltres és molt important el donar el missatge de que no fa falta fer grans coses per fer grans canvis. No? Som gent molt jove, que anem portant granets de sorra a poc i anem fent petites coses, però al final el que ens donen doncs, és petits canvis que es veuen més enllà. No? I realment és això, gent humil, gent tranquil·la, gent que treballem, que tenim les nostres coses i que a part dediquem un temps per intentar fer projectes per anar millorant petites coses. El certamen no té un caràcter recaptatori, ja que la programació s'ofereix a l'aire lliure i de forma gratuïta. Malgrat tot, es van recaptar uns 2.000 euros que serviran per pagar les despeses d'organització del festival. Amb el cantautor Cesc Freixas com a cap de cartell, el certamen també ha comptat amb les actuacions de Bonobos, Anna i Alicia, Aida Strings, Guillem Roma, Marcus FM i un conjunt de música senegalesa. Està enfocat com a un festival solidari de música. Fem servir la música doncs, perquè sigui un reclam una mica perquè la gent vingui, sobretot gent jove i bueno, també gent gran, però que hi hagi un públic que sigui participatiu i que tingui acció, que és el que estem buscant en aquests països on estem fent projectes. L'entitat va néixer el 2007 per la implicació d'un grup de joves que ja estava involucrat en diferents projectes. Gent que estava involucrada en projectes i decidim fer ajuntar-se aquesta gent jove, vale, amb 3 o 4 persones més veteranes, però una mica l'objectiu és el 2007 ajuntar gent jove, gent que aquella hora teníem uns 20 i pico d'anys i començar a fer projectes solidaris a nivell internacional, doncs per també donar la iniciativa que la gent jove també té un paper per fer a la societat i per fer canvis i tot això. L'àmbit d'actuació de Somriure Humil s'estén a l'Índia, Mauritània i al Senegal. L'últim projecte de l'ONG Terrassenca és la construcció d'un centre social per a dones a la població de Sakal, al Senegal. L'últim projecte que és el que aquest any hem presentat amb subvenció és el de fer un centre de dones. Vale, ja que els homes, degut a haver-hi molta migració a llocs de treball, doncs les dones quedaven molt recluïdes, analfabetes, sense activitat, sense formes de potenciar la seva autonomia, i hem decidit fer aquest centre per dones, que és una mica el projecte actual. La construcció d'aquest equipament a la comunitat rural de Sakal té un pressupost de 24.000 euros i s'executarà entre 2013 i 2014. 20.000 euros els aporta l'Ajuntament de Terrassa. És un dels projectes subvencionats pel consistori amb els fons que cada exercici destina a la cooperació internacional. El 6è Festival FESSO també ha servit per rememorar les accions que al llarg de la seva trajectòria ha portat a terme Somriure Humil, un centre de salut mental i un altre per a persones amb discapacitat física i psíquica a Mauritània, millores en una escola a l'Índia i la construcció d'un centre escolar a Sakal, Senegal, per exemple.